Hola a tothom, gràcies per ser aquí. Compartim nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa del grup Terra Mar en col·laboració amb Torre Pública i que emetem, com ja és habitual, des del plató del canal 20 d'Olèrdoga. El d'avui serà el programa número 32. El comitè d'empresa de l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès va fer públic un comunicat denunciant la situació del Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf. En aquest comunicat, els treballadors de l'Hospital Comarcal van denunciar la situació, deien, de caos, desgovern, desorganització del Consorci Sanitari des que es va produir la fusió el 2019. Una situació que afirmen afecta greument tant la qualitat assistencial com, sobretot, les condicions també laborals. En el programa d'avui hem convidat a un membre del comitè d'empresa perquè ens pugui explicar exactament i fil per randa quina és la situació i si hi ha camins, si hi ha vies per trobar-hi una solució. Tenim amb nosaltres en Juli Monreal. Benvingut, Juli. Gràcies per ser aquí. Bona tarda. En Juli Monreal és treballador de l'hospital des de l'any 1980. 80 que vaig començar, sí. O sigui, són 45 anys ja, tota la vida gairebé. I he viscut moltes coses. I és membre del comitè d'empresa i delegat pel sindicat intersindical. Primer de tot, el dimarts vau convocar una concentració davant del Consell Comarcal, era? Sí, va ser ahir. Per protestar i per fer evident els problemes. Com va anar, en principi, això, no? Això va ser ara una convocatòria que es va fer mitjançant whatsapps i comunicacions així verbals. A nivell de xarxa, a nivell de boca-orella, aquestes coses, no? I, bueno, la intenció era, a part de portar treballadors de l'empresa i companys, que els usuaris també vinguessin, no? Que fos també representatiu la població del Penedès. Va anar bé, va haver uns 200 i pico de persones, diuen, més o menys, nosaltres no calcular, però bueno, el que explicava la premsa era això. Perquè ahir, el dimarts, què es debatia allà? Hi havia alguna proposta? Era el ple municipal, llavors diversos grups municipals van fer una presentació de la problemàtica que havia a l'hospital. Llavors ens havien posat en comunicació amb nosaltres per explicar tota la problemàtica i ells ho van presentar al ple. Hi va haver alguna resolució ahir? Sí, hi va haver la resolució que faran una comissió que seguirà a partir d'ara com anirà totes les negociacions i tot amb el CatSalut, i tot estaran a la White, sobretot els partits polítics, i bueno, el senyor alcalde també va dir que això no podia ser, que si això no prenia un altre caire, doncs segurament s'haurien de plantejar unes altres mesures, com potser abandonar. De moment hi ha bones intencions per part dels grups municipals. Es veu, tots els grups van estar d'acord. Ja és difícil. Això és difícil, que tots estiguin d'acord. Tothom estava d'acord. Donat la problemàtica ja política de fa temps, no? O sigui, quan manaven uns, perquè manaven uns, i ara perquè manen uns altres, perquè manen uns altres, no? Nosaltres ja des de sempre hem exposat que aquesta fusió no seria correcta i que no ens aniria bé pel Penedès, perquè veiem que aniríem perdent la nostra... Perquè, de fet, això que deies arrenca del 2019, crec que era, que és quan es fa la fusió amb el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf. Tot arrenca d'aquí, diguem, els problemes? Bueno, aviam, com a empresa i de salut i això sempre n'hi ha hagut. Però bueno, érem un hospital bastant sanejat, érem un hospital que, dintre dels paràmetres que havia marcat el CatSalut en aquell moment, érem un hospital bastant correcte, no? Llavors,
es va veure aquesta proposta per part de, suposo, política de lo que és el consorci, perquè, clar, allà al Garraf tenien una ràmora que era l'Hospital dels Camilos amb un dèficit molt important, que era una gestió encara antiga, mig municipal, mig CatSalut. Llavors, van dir, fem... Ells ja tenien un consorci, havien creat un consorci, que era el Consorci del Garraf, que comprenia Sant Antoni Abat, Camilos, un centre de rehabilitació i em sembla que tenien alguna cosa més. Ara tenen un CAP, que és el CAPI de Baixamar, també ara tenim naltros agregats. 6 o 7 centres pot ser que estiguin dins. Sí, era tot un compendi de diverses entitats, no? Llavors tot això era una rèmora municipal i es va crear en el seu moment la idea aquesta del consorci. El consorci va ser unificar-ho tot i a partir d'aquí les coses comencen a anar pitjor? Bueno, al principi, clar, també va ser un impàs, no? Va vindre el Covid, abans amb el Covid tot semblava que era, vinga, va, com va vindre tots els... Sí, clar, en aquella època va ser molt dolent. Totes les inversions van anar cap a sanitat, es van fer moltes coses, tot això. Va acabar el Covid i a partir d'aquí és quan han començat amb aquesta, diguem-li, una gestió diferent, diguem-ho així. Vosaltres dieu en el comunicat, i així dieu, que la centralització de serveis al Garraf, magatzems, recursos, especialistes, que això perjudica la comarca. Tot això, últimament, s'està perdent molts serveis que teníem aquí. Progressivament s'han anat perdent. Per exemple, s'ha perdut alguns serveis de farmàcia, com l'hospital, com les proves d'hospital de dia, que han de vindre de Camilos, totes les preparacions de químiques, tot això s'ha anat perdent a farmàcia. Ho teníem, havia un sistema de campana i tot això s'ha traslladat a Camilos. Especialistes també han passat al Camió? Especialistes, bueno, és que, clar, els especialistes es van... Van una banda i l'altra? Sí, anem tantejant, no? El que passa que sí que hi ha hagut especialistes que ja pràcticament totes les visites i tot ho fan allà. Per exemple, el que és tot columna i traumatologia de columna. Per exemple, tot això ara ja s'ha quedat allà. Aquí ja no en tenim. Això dificulta... També per la manca d'especialistes, no tot és degut a això. Això significa problemes pels usuaris, no? Home, això representa un greuge molt greu per l'usuari, sobretot per la gent gran, i sobretot per la gent que viu a la comarca. També el que és les infraestructures de mobilitat, Penedès-Garraf no és que siguin les millors, i costa molt el traslladar-los. Perquè ara suposem una persona que visqui a Vilafranca o algun poble del voltant i hagi de desplaçar-se a Vilanova, si no disposa de vehicle propi és un problema, no? Sí, aunque s'han posat aquests busos que es van incrementar una mica més els horaris i tot això, però bueno, continua sent tot igual. Tot ha de ser mobilitat individual, pràcticament. I això agreuja molt, no?, la gent, sobretot a la gent gran i amb malalties o que tenen reduïda la mobilitat i el desplaçament i tot això. Hi ha algun servei que es vegi més afectat que altres dintre de l'hospital? N'hi ha algun que s'hagi vist més afectat? Home, mira, han perdut avui en dia otorrinolaringologia pràcticament no en tenim. Perquè entre els que han marxat i algú que ha plegat, traumatologia, el que et dic, tot el que era el sistema de columna i tot això s'ha traslladat allà, perquè els especialistes estan a Garraf.
Després, el sistema de digestologia també es va crear, s'ha fet tota una sala de digestologia nova per fer les colonoscòpies, les gastroscòpies i tot això, i tampoc tenim especialistes per fer-ho. O sigui, hi ha una manca d'especialistes. Què més? Afecta molt a les llistes d'espera, això també? Sí que ho afecta molt. Sí, sí. O sigui que les llistes d'espera han crescut. Sí. Depèn de quines especialitats, molt. Ja s'estan donant hores pel 2026. 27, perdó. Ja es comencen a donar hores pel 2027. O sigui, ara si jo vaig a demanar per una especialista... Depèn l'especialitat. En general m'aniré ja o... Depèn del que s'hagi de fer, sí. Depèn. L'operació ja deu trigar... Si és urgent i tot això, no. Urgent, tot això, sempre s'han prioritzat, no? Però, bueno, la llista d'espera d'intervencions comunes, per exemple, pròtesis de genoll, catarates, totes aquestes coses s'han anat allargant. El que passa que s'estan allargant també proves que potser són necessàries, com colonoscòpies, gastroscòpies, tot això. Sí, una colonoscòpia que pot ser... Si és molt urgent, segurament es fa, però si no, es pot allargar molt. Bueno, pot allargar un temps, molt no ho sé tampoc, però es pot allargar un temps. I operacions així. Perquè ara tot això s'està intentant equilibrar-ho i posar una mica a to, no? Perquè, clar, falten especialistes i els que teníem aquí, molts que en teníem, que eren molt vàlids, han marxat. Aquest és un dels problemes grossos, també. No han sapigut conservar el que es tenia. Han marxat a privada? Han marxat a privada? No, hi ha altres hospitals que no són privada. Han marxat perquè, bueno... I per què marxa aquesta gent? Perquè no està bé? Exacte, sí. Per tant, hi ha un problema. Perquè han canviat tot, han canviat la direcció, han canviat la manera de fer, tot, no? I, clar, molta gent, doncs, no està bé. No s'hi troba bé. Exacte. No s'hi troba bé. No s'hi troba bé o no els han fet trobar-se bé, no els han fet estar bé. Això també ha passat. Sí, sí. Per tant, condicions laborals, ara hem parlat dels usuaris sobretot, però els treballadors... Bueno, els treballadors sempre tenim les nostres reivindicacions, no? Però, bueno, per exemple, el que són temes de contractacions i tot això, hi ha molts temes de contractacions irregulars. Des que ens van fusionar, aquí a l'Hospital de l'Alt Penedès teníem una manera de treballar que era molt diferent a la d'allà amb el tema de contractacions, no? Allà estàvem bastant malament i aquí estàvem relativament bé i bueno, ara tenim diverses demandes posades pel tema laboral de contractacions perquè Quan dius contractació irregular, diguem-ne, què et refereixes? Bueno, contractacions d'hores, per exemple, que s'estan oferint uns contractes de 1.200 hores, per exemple, o de 1.250, quan realment s'està fent una jornada completa. Llavors fan un remanent d'hores que tenen a la gent una mica així subjecta a la demanda. La gent treballa a jornada completa, però no cobra com a... La majoria sí. I molta gent que està a un contracte de 1.400 hores, ara se'ls volia reduir a 1.200 i tenir aquest remanent. Tot això s'ha denunciat i bueno, estem ara en pleits, ja fa temps. Que no hi ha manera d'acabar-ho d'enllestir, perquè quan tenim els judicis i tot això, doncs o falta una cosa o falta una altra. I bueno, aquesta és la política avui en dia. Dins del comunicat parlàveu, utilitzàveu l'expressió gestió autoritària i opaca. Què voleu dir amb això? Sí, la gestió, el que t'estic dient, ha canviat bastant, no? És una gestió molt piramidal, que bueno, aquí som nosaltres i ja està, no? I bueno, costa molt que t'escoltin i que s'avinguin a raons, per exemple, amb això de contractacions i tot això, no? Bueno, és una manera de fer, també, no? No sé. Llavors opaca en el sentit de que, bueno, ens costa molt trobar camins per poder dialogar i per poder tenir
documentació i coses que demanem i... No hi ha diàleg, no hi ha interlocució... Bueno, és molt difícil, és un diàleg difícil, complicat i sempre és amb molt de conflicte, molt... Bueno, difícil, diguem-ho així. Va dimitir una directora, no? Va dimitir la directora mèdica, que això nosaltres no, clar. Això quan fa? Fa temps, ja? La directora mèdica va plegar ara fa un mes, pràcticament. Un mes, sí, un mes o així. Va dir els motius o simplement motius personals? No sabem per què. No sabem. De totes maneres, és un indici... Són càrrecs que són posats per ell, per la jerarquia, llavors nosaltres no. Ara teniu un nou director? Ara sembla ser que han portat una nova directora, que ens han comunicat ara, i, bueno, ve del CatSalut, no la coneixem, i, bueno, ja ho veurem. Això ara, això ha sigut fa 2 dies. A què atribuïu vosaltres més aquesta davallada, diguem-ne? L'atribuïu molt a les institucions, a la Generalitat, al Consorci? Creieu que és més el Departament de Salut? Creieu que és més bona part de la culpa és d'ells per la mala gestió que han portat? Com ho veieu des del comitè d'empresa? Home, nosaltres veiem que és tot un... Hi ha de tot, no? O sigui, la Generalitat, en el seu moment, quan va crear aquest consorci, no aquest sol, suposo que n'hi ha uns altres, el model no és el... Vaja, per nosaltres no ha sigut el més adient, no? Hi ha un territori que està sortint bastant beneficiat, per el que sigui, per les infraestructures, perquè és un territori gran, perquè és un territori que està creixent molt, que és la costa i tot això. El Garraf, bàsicament. I no sé quina política porta la Generalitat en aquest territori, si vol fer una altra àrea... No sabem si vol construir una altra àrea metropolitana que sigui satèl·lit de Barcelona, i per això allà s'està invertint bastant, cosa que el que és el Penedès i les comarques interiors estem veient que estem perdent. O sigui, diríeu que hi ha un prejudici dels pobles, diguem-ne, del Penedès, en benefici, com si diguéssim... Per això les forces polítiques del Penedès comencen a moure's, perquè veuen que hi ha un decrement important amb el que és la infraestructura, salut, etc. Llavors, la política que és de gestió hospitalària i tal, bueno, podria haver sigut millor, no sé, la veritat. Consideràvem que nosaltres teníem una bona gestió, no mai és la perfecció, però bueno, la gent més o menys estàvem contents, amb la direcció, teníem un diàleg correcte, tot això s'ha anat degradant d'un temps ençà que dius, no sabem realment per què, si és perquè interessa que passi això. La direcció també ha tingut un paper negatiu en aquest sentit? Sí. La direcció, jo creiem que és un paper bastant negatiu, perquè el que diem, no hi ha transparència, són moltes imposicions, després s'han creat molts llocs de treball que no s'entenen o si una de les premisses que ens van vendre per aquesta fusió era perquè s'havia de reduir el que era la cúpula directiva i tota aquesta història, i ara resulta que encara són molts més dels que érem. O sigui, per exemple, que hi ha més càrrecs directius, per entendre. Moltes coses directives i que, bueno, encara no, moltes coses no les entenem, realment. I tampoc ningú ens ho explica. Van col·locant gent i, bueno... Després, el CatSalut, el CatSalut també és un compendi de coneguts i amiguets, i jo col·loco el que conec, col·loco l'altre, trec aquest d'aquí, el poso allà... D'aquests que en diríem burocràtics, bueno, sí, que de fet no són... Ni són metges, ni són infermers, ni són auxiliars... Que es dediquen a aquesta feina i que, el territori, tot això, avui estic aquí, demà estic allà, i tampoc
s'impliquen amb la seva feina, fan la seva feina com l'han de fer, suposo que per això estan agafats, però... Així com abans teníem gent directiva que estaven implicats dins dels territoris i tot això, ara trobem que, bueno, no... Gent de fora, per exemple, bé? És gent de fora? Sí, tothom és de fora. O sigui, gent que no té connexió... La majoria, tothom és de fora. Hi ha algú de per aquí, però poca gent. Del Garraf sí que hi ha més gent. Llavors no hi ha connexió tampoc? No, tampoc és una connexió... Exacte, sí. Bueno, és el que et dic, és feina, és feina. Sí. Diguem-ho així. Vosaltres, com a comitè, teniu algun pla d'acció presentat, alguna proposta? Sí, nosaltres hem fet el que vam fer, i mira, et diré, vam portar tot el que vam proposar una revisió urgent i profunda de la gestió del CESAP-G, que és el consorci, la recuperació immediata dels serveis i especialitats que s'han retallat, un pla d'inversions que garanteixi instal·lacions segures, modernes, dignes, un replantejament del model i de funcionament que posi la ciutadania al centre i garanteixi un tracte equitatiu a tots els territoris, i la millora de condicions laborals i la reobertura d'espais de diàleg reals amb els professionals, no? Bueno, tot això ho va contemplar el ple i ho van recollir i tot això ho traslladaran a la Conselleria de Salut. A més, hi ha un grup polític que presentarà una moció al Parlament per aquesta problemàtica que és l'Hospital Comarcal de la Penat. Crec que és Esquerra Republicana, és possible? No, ho dic perquè... No, però és per no entrar en... No, ho dic clarament perquè la setmana passada vam tenir en Pere Sàbat aquí i ens va dir això, i per això et deia, per això sé que és d'Esquerra Republicana. I també va ser un dels portaveus. I bueno... El tema que va passar... Tot això és el que estem esperant a veure com anirà. Com acaba tot, no? El tema que va passar amb la inundació, amb la dana, aquella que vam tenir... Bueno, això va acabar d'agreujar ja tot, suposo que... Perquè allò va ser un drama, també, no? Sí, però bueno... Però tot això ja va acabar d'agreujar tot, no? Perquè llavors ja... A part de tot el que va passar a les instal·lacions i tot això, també es va demanar, per exemple, que els treballadors, clar, se'ns va fer, no obligar, però els treballadors de l'Hospital Comarcal d'aquí vam tenir que anar molts a treballar a Camils i tal, amb unes condicions que deia, home, doncs, ja que ens hem de traslladar, posar-nos algun mecanisme perquè puguem anar, que no hàgim d'anar tots amb un cotxe i coses així, i van demanar un mitjà de transport i tot això, no se'ns va negar. Les forces polítiques tampoc, algunes es van interessar per nosaltres, la problemàtica amb els treballadors i tal, alguns altres no, la veritat és aquesta. I bueno, es va agreujar amb la problemàtica de les instal·lacions. Les instal·lacions ja van quedar molt danyades, encara ho estan, i encara, bueno, hi ha coses que s'han arreglat, però hi ha coses que encara continuen per arreglar i ja veurem quan s'arreglaran. Arran d'això, arran de la inundació aquesta, hi va haver professionals que van marxar precisament arran d'això, o no? No. O no necessàriament? Jo crec que no, això al revés. Va haver gent que va col·laborar molt amb tot això. Els que van marxar ha sigut per problemes aquest tracte que dèiem, no? De tracte i laborals i més que la gent que està marxant és per això. I perquè no hi ha una relació bona amb direcció i tot això. I que, bueno, són... Els usuaris es queixen molt, o no? D'aquí ve. Teniu moltes queixes? D'aquí ve tot això. O sigui, pràcticament, nosaltres, els treballadors, podem fer la pataleta, però ara és quan realment s'han donat compte de que l'usuari és quan s'està queixant i que veuen que aquí passa alguna cosa i és una cosa greu.
Per això les forces polítiques i tot això, tothom ha pres nota i estan prenent mesures perquè veuen que això se'n va de les mans. Si no es fa res... No a nivell aquí, a nivell suposo que general. Bueno, en general ja hi ha problemes generals, clar. Però clar, aquí nosaltres parlem del nostre territori. Els altres suposo que també parlaran del seu. També parleu d'escassetat de formació dels professionals, d'alguns professionals. Hi ha poca formació? No, la formació cada un, més o menys, te la busques i, a més, també els centres també t'ofereixen, no?, la formació. Bueno, potser algun cas en concret podria ser que sí, però en general no és un cas programa de formació. Si no es fa res aviat, diguem-ne, cap a on pot anar això? Bueno, el que tenim por és aquí que això es converteixi com un hospital de segona o tercera, diguem, que quedi només com a mig, si no residència, seria com un tipus Ricard Fortuny, una cosa així, que es farien intervencions a petita escala, això que fan de curta durada, que diuen els TMAs, que avui t'opero i te'n vas i ja està. I un servei d'urgències per poder-te visitar les primeres i després ja... Això seria no només una llàstima, sinó un drama. Això és el que ens fa por. Clar, és un drama per aquí, no? Perquè, bueno, és un hospital que fa molts anys que la gent se l'estima, aviam. I que havia funcionat molt bé durant anys, no? I ha funcionat, sí. Potser no era la millor manera, perquè mai és la millor manera, no? Però sí. Què li diríem, una mica per acabar, què li diríem a la gent que continuï... Home, jo crec que la gent que confiï, sobretot, que confiï en els treballadors, que som els que... Primer, els primers interessats en que això tiri endavant i que no es perdi tot el que s'ha fet fins ara, no? I que, bueno, intentarem, per la nostra part, ara que hem assumit un rol que potser no ens tocava, com a comitè d'empresa, perquè dius, una cosa és la defensa del treballador i tal, però ja hem adquirit aquest rol de defensar l'usuari també, perquè a fi i al cap usuaris ho sabem tots, un dia o altre ho sabem tots. I llavors dius, bueno, doncs, perquè el que sí que tenim clar és que no volem perdre el que és la nostra idiosincràsia com a territori, com a hospital i com a personal, no? Que, bueno, ens ha costat molt potser guanyar l'empatia de la gent i bueno, això, i que si hi ha alguna cosa que ens ho diguin i que no se n'estiguin, i que es queixin, i que patalegin, i que facin el que hagin de fer, que és l'única manera que tenim per poder tirar endavant això. Doncs amb aquestes paraules d'en Juli Monreal, membre del comitè d'empresa de l'Hospital Comarcal d'aquí de l'Alt Penedès-Garraf, doncs tancarem aquesta entrevista. Jo crec que són les millors paraules per acabar, és a dir, per una banda els treballadors faran la seva feina i per una altra banda els usuaris, que com deia el Juli, usuaris ho som tots, és a dir, treballadors i tots, algun moment, alguna vegada hem de passar per l'hospital, doncs que nosaltres també fem la nostra feina, que és, si no hi ha un bon servei, doncs posar les queixes que facin falta. Seguirem el procés d'això, que esperem això sí que es pugui solucionar i ben aviat. Moltes gràcies, Juli. Nosaltres marxem avui marxarem amb una frase, amb la frase de la setmana, que és, avui n'hem triat una, del físic Albert Einstein. La vida és com anar en bicicleta, per mantenir l'equilibri has d'anar avançant. Això també val per l'hospital, hem d'anar avançant sempre. Tornem la setmana que ve, us esperem aquí a Terra de Marca 21. Que tingueu molt bona setmana.